Per respondre de nou, té la paraula la consellera. Si seguís el compte corrent del govern, en totes les ocasions, no només quan hi ha Consell per la República, que sabem que li encanta, perquè fa 6 setmanes també ho va portar en comissió, veuria que fem molts actes en el Saló Sant Jordi. No l'he vist queixar-se, per exemple, quan es parla de la Fundació Pere Tarrés. Suposo que hi ha vegades que li molesta i hi ha vegades que no. La casa del Palau de la Generalitat està oberta a moltes entitats i hi ha molts actes. La funció del Consell per la República, entre moltes altres coses, és representar la veu de part de la societat catalana, com ho fan altres entitats que són cíviques, a part de la veu de l'independentisme en l'espai lliure de Brussel·les, en l'espai lliure d'Europa, que és un lloc on el seu company de partit, el senyor Borrell, no pot actuar. El senyor Borrell, que impedeix, per exemple, o que intenta impedir la feina de les delegacions amb les seves amenaces, que intenta impedir la presència de les institucions catalanes, aquelles que vostè sembla que estigui molt preocupat en fòrums internacionals, o la mateixa portaveu del seu partit, del PSOE, que amenaça amb el 155, o el seu company de partit, el senyor Lambán, que parla d'altres instruments apuntant a la Llei de Seguretat Nacional. Jo no sé si aquesta és la manera que té el PSOE de defensar les institucions catalanes. Jo sí que els demanaria reflexió, perquè si ho segueixen en aquest camí, potser acaben com el Partit Popular a Catalunya. Tenim la sort que en l'espai lliure de Brussel·les el senyor Borrell no hi pot actuar i per tant seguim per aquest camí d'intentar explicar-nos en el món, perquè a més sabem que té recorregut la pròpia institució, el Real Institut Elcano, que no és sospitós precisament de ser independentista, i ens explicava les dades de com està canviant la percepció a Europa sobre el moviment independentisme, tant des de com ha canviat el coneixement com també com hi ha la percepció dels diferents països sobre les actuacions del govern espanyol, que vostès ara estan encapçalant de poc dialogant i de massa autoritari. Tots aquests conflictes diplomàtics que ens està generant.